Bueno, molt bé. Aquesta segona taula tractarem el tema de la reforma de la Constitució metropolitana, el tema de l'extensió i la reforma en la ciutat, dos parelles de contradiccions, extensió, reforma, continuïtat, fragmentació. Aquesta és la discussió que portarem, però en el marc de la transformació de la ciutat, de com es fa la ciutat, no tant en termes d'infraestructures, no tant amb el concepte general de la ciutat, de la metròpoli, sinó com es fan les peces i com es fan les transformacions concretes de la ciutat, on els arquitectes tenim una gran responsabilitat i que hem donat resultats molt diversos. Com deia el Joan abans, aquests 40 anys s'han fet les coses diferents dels 40 anys anteriors. Les coses s'han fet molt a trossos i apareix una manera de fer la ciutat, la perifèria, tractarem sobretot de la perifèria més propera de Barcelona, que és una mena de peces puzzle, a diferència del que passava 40 anys abans, que eren peces grosses de 50, 60, 100 hectàrees, ara apareixen uns puzzles on hi ha una seqüència de projectes que sobreposats sota una estratègia municipal conformen una part molt interessant o central de la ciutat. Normalment apareix residència, apareix parcs, els parcs neixen amb democràcia, l'any 76. Abans, a la perifèria primera, no hi havia cap parc, pràcticament. Per tant, parcs, residència, activitats, etc. I aquesta suma de peces conformen aquests elements que són la nova manera en què s'ha fet la ciutat. A la perifèria de Llobregat hem comptat fins a 21 exemples d'aquests, des dels que són més grossos i més d'àrea metropolitana, per exemple, l'Espanyol, per dir-ho d'alguna manera, o TV3, als que són més pròpies de la ciutat, com pot ser la muntanyeta, el Parc del Castell a Castelldefels, etc. Hi ha diversitat de peces d'aquestes complexes, però és un element d'identitat i és un gran mèrit d'un esforç de transformació de la ciutat fet des dels ajuntaments. Bàsicament, els ajuntaments són els líders d'aquestes transformacions i han tingut un paper extraordinari i molt important. Llavors tractarem un exemple d'extensió i un exemple de reforma. El primer exemple és un exemple d'extensió que és la Riera de Sant Climent. Això ja està llançat, aquesta metralladora d'imatges. No puc manipular res, tot és... Com ho faríeu vosaltres, això de comentar una cosa que ja ha passat? Bé, van passant unes imatges. Us explico coses de la Riera de Sant Climent. És una operació d'èxit. Jo crec que hem de felicitar a tants companys que han treballat en aquesta operació perquè és una operació que, respecte al que és la Riera de Sant Climent, que travessa naturalment la muntanya, el Samuntà, on es situa el municipi de Viladecans, i el Delta també, que té 2 quilòmetres de llarg, aproximadament, i unes 100 hectàrees, que té mitja dotzena llarga de projectes que s'incorporen aquí i que es van fent des del 76 fins ara. O sigui, una seqüència de planejament que van fent projectes i que van transformant el conjunt de la ciutat. Aquí es veuen algunes, es veuen tots ara. Això són les peces d'equipament, etc. El que té d'interès aquest projecte és que primer es planteja saltar a la Riera, que era un límit, a més inundable, etc., per un costat. En segon lloc, organitzar la Riera com un eix de mobilitat i com un eix de parc, també, que és de gran importància, amb un llac de laminació en capçalera i un altre llac a la part baixa, que s'incorporen al parc. Incorpora nous barris a la part alta, incorpora 3 parcs, el de Torre-roja, el del propi Riera i el de la Marina, que és la part de baix. Incorpora a la part baixa
un parc d'activitats, transformant la típica zones industrials en zones terciàries de molt interès. I, per tant, és un projecte que té moltes vessants fortes. Aquest projecte té, per altra part, també aquesta personalitat tan municipalista que aquests anys han tingut. És a dir, l'eix de la Riera està pensat des del municipi de Viladecans i és una mica saltar-la i acabar de construir el límit del municipi. Què queda pendent? Aquesta visió més urbana, més de ciutat real, que és justament la direccionalitat perpendicular, és a dir, la carretera continua sent una poqueta cosa. Què falta també? Acabar de tirar endavant la via de cornisa que relaciona Sant Boi, Gavà, etc. Aquesta transversalitat que té més valor de ciutat i que jo crec que es derivarà d'aquest futur pla director, doncs són elements que en aquests moments encara no funcionen, perquè la mirada ha sigut sobretot i estrictament municipal, amb tots els seus valors, però que està molt pendent aquesta discussió més transversal i més urbana. La segona, si podeu esperar abans de disparar la metralladora, doncs la segona peça és la carretera de Cornellà. A mi són dos projectes que m'enamoren, que m'interessen molt. Aquest segon, perquè amb els dos hem grapejat coses i dibuixos i construccions, però aquest segon és especialment interessant perquè l'any 98, a finals dels 90, la carretera de Cornellà, que té 2,5 quilòmetres, Cornellà-Esplugues, que té d'origen 20 metres, era 2 metres de voravia, 16 de calçada i 2 de voravia, per tant era un riu de cotxes impossible de passar, etc. Aquesta carretera encara tenia, el pla metropolità, passa a 40 metres l'amplada, però al final dels 90 hi havia 21 trossos d'edificacions que envaïen l'amplada de 40 metres. És a dir, era impossible, era un lloc que no era ni una cosa ni una altra. Llavors aquí l'element motor va ser el tramvia. El tramvia va ser una idea que va plantejar el fet de posar-se en 20 metres no entrava i té el valor, a diferència dels busos, que carrega de ferro la ciutat, segurament excessivament, però per altra part exigeix mida. Llavors, el tema del tramvia, en 5 anys, passa directament d'aquests 21 llocs, 21 peces, passen a 40 metres i es deixa neta tota la carretera. Amb un procediment ben senzill, de petits plans de transformació tros a tros, que comporten un canvi d'alçada i de gruix dels edificis, una mica més alts, etc. Però aquesta és la carretera, com està a part amb els 20 metres, passeu? Passeu no, passa sol. 20, 40, veieu? Passa. Situació actual. Les voravies que apareixen ara, amb el pelús, més aspectes generals de la via. Molt de ferro, massa. Aquesta peça de l'esquerra, totes aquestes parts tacades, eren d'aquests plans que es van retirar i van pujar més alçada. Per tant, es fan aquestes operacions a cost zero per part de l'administració, perquè tots són operacions privades que es compensen i no tal, i el tram paga la urbanització de l'avinguda. Si entréssim en detall, hi hauria moltes coses a discutir de la menuda. Per exemple, a la secció del carrer de Cornellà i la d'Esplugues és diferent
no sigui cosa que no hi tinguéssim identitat municipal. I per tant, a pesar que és una línia recta enmig d'una perifèria, que per tant la recta té un valor molt diferent d'altres llocs, han sigut capaços, que té mèrit, de fer seccions diferents a Cornellà i a Esplugues. Segon problema, però el segon problema és que enxufa malament en Barcelona. Enxufa malament Barcelona no per culpa del tramvia, sinó perquè la relació que s'estableix entre la carretera i la Diagonal, que era la bona, amb l'ús de la ronda i l'autovia, fa impossible que el tramvia anés directament per la Diagonal i va per darrere, per Collblanc, fent giragonses fins a l'Escola d'Arquitectura. Aquesta relació és una llàstima perquè el tramvia hauria pogut reforçar una avinguda més potent, però això era impossible perquè significava barallar-se amb temes infraestructurals molt grans. En tot cas, ha estat una transformació d'una enorme importància. D'aquestes transformacions, si de temes d'extensió hem vist 21 casos, d'aquest és l'únic a tota la perifèria, important. L'únic cas d'una transformació d'aquesta mena, que podria ser com, a una altra escala, la que hi ha amb la plaça Europa. Però són transformacions, jo crec que són de futur, molt importants, però que encara són molt fragmentàries respecte a la transformació i a la vinculació amb la ciutat real. És a dir, el paper municipal aquí és intermunicipal, Esplugues-Cornellà, però no acaba de tenir aquesta continuïtat amb la ciutat real. Per tant, d'aquests dos casos podem treure algunes petites conclusions. Primer, la continuïtat avui es fa fragment a fragment. Per tant, no hi ha discussió entre fragment. La continuïtat es fa per fragments, també. Segon, hi ha una música de fons davant d'aquests projectes. Quan dic música de fons, una certa concepció de la ciutat vol dir un projecte, un master plan municipal, vol dir una acció que condueix a aquestes accions parcials. Després, la tendència serà més reforma i menys extensió, però les dues accions s'han de comprometre igual amb la construcció de la ciutat real. I, per últim, a pesar de totes aquestes discussions més de tipus general, cada acció, cada projecte, cada operació d'aquesta mena té un element fonamental, que és la qualitat de cada projecte. És a dir, no és possible fer coses... El sistema no garanteix el resultat. Les coses es fan d'aquesta manera, però la idea, la música de fons, cada projecte, etc., és on realment la ciutat es juga la seva realitat. I aquí els arquitectes no podem passar la bola. No podem dir, havíem pensat això, però m'ho han fet diferent. No, nosaltres som els responsables darrers i, per tant, amb aquest procés de construcció de la ciutat, la tasca dels arquitectes és una tasca que està sotmesa a crítica final perquè, en definitiva, ja no hi ha ningú més darrere per poder dir jo no he sido, és el que resuelve altres coses. Molt bé. Escolta'm, jo, respecte als companys, us voldria comentar de les coses que hem comentat. Amb la Cristina, parlar de les coses que a mi m'interessen molt, que és aquesta dicotomia entre ciutat paradoxal i transgènica i l'aposta per la ciutat intermèdia. És una entrada, jo crec que molt ideològica, al concepte de la ciutat, però que em sembla que estaria molt bé que fossis la primera a explicar el teu pensament. Molt bé. Se sent? Sí. Començaré amb una anècdota que em va explicar un estudiant. És d'un lloc a Mallorca i estava explicant que en una plaça d'un poble hi havia un senyor que se sentava cada nit, un senyor gran, se sentava cada nit a fumar durant una estona. Al costat hi havia un bar. El bar es va ampliar
temps després, li van demanar, sisplau, una persona que estava allà sopant, perquè llavors ja era un restaurant de luxe, que sisplau apagués el cigarro. La persona li va demanar això i l'home li va contestar. Diu, no, no el vull apagar. Diu, jo he treballat tota la meva vida, ara soc gran, i aquest és un dels moments que he somiat tota la meva vida que tindria. Per tant, no el vull apagar. El dia següent, el banc no hi era. Aquesta transició que hem patit en tan breu temps, entre dos models urbans tan diferents, que mica en mica ens ha dut a una ciutat transgènica, una ciutat poc amable, molt poc viscuda, crec que ens l'hem de replantejar. O sigui, penso que és un moment que ens hem d'aturar. Hem de deixar de treballar la ciutat des del render, treballar-la des de la vista aèria, hem de deixar de treballar-la des de les grans empreses, des de la macroeconomia, des de l'electrificació, i hem de començar a pensar en una ciutat intel·ligent, aquella que obre les finestres per ventilar. Penso que això es pot aconseguir parametritzant la ciutat d'una altra manera quan comencem a fer els projectes. Em refereixo a l'exposició que tenim a baix, que és la quantitat de dades que dona és espectacular. Una d'elles és el nombre de creueristes, per exemple, que arriben a la ciutat de Barcelona, està bastant pel damunt dels 2 milions. Jo em vaig quedar parada, no ho sabia. També la franja d'edats, o sigui, podeu trobar-ho tot. Em fa l'efecte que necessitaríem que les dades que triem per projectar siguin no unes altres, però tinguin en compte unes altres. Crec que, com han dit abans tant la Bet com la Carme, podem continuar amb aquestes idees, diguem-ne, de micro. O sigui, totes dues s'han referit a temes micro, o sigui, l'habitatge, el creuament. Jo trobo uns llocs on es pot projectar, però és difícil perquè sempre hi ha algun problema amb l'administració i no podem treballar-ho. Els intersticis els hem de començar a omplir, els hem de començar a viure, els hem de resoldre en detall i, sobretot, col·locant unes dades diferents. Si feu un viatge entre com s'han projectat les ciutats últimament, els últims 30 anys, veureu que hem passat d'un dibuix a llapis, on el cono de visió era el d'ésser humà, a un dibuix que s'allunya molt de la realitat, que zonifica excessivament. Zonificar hem zonificat sempre. Hem d'intersectar més. Suposo que això també és un problema de propietat de sols, etc. I penso que un nou pla, una nova economia fora necessària, perquè si no és que, com m'havies dit abans, estem amb una pujada que cau en picat. La Cristina feia referència a una frase que l'he explicat abans al Groucho Marx, i com va, i fantàsticament, en ascensión en picado, que és una mica... Què referia? Ascensión en picado. Perdoneu que abans no us he presentat perquè, de fet, és molt poc diversa aquesta taula, perquè tots som de la UPC, arquitectura UPC, d'aquí cap allà del Departament de Projectes, d'aquí cap aquí del Departament d'Urbanisme, per tant, tots companys. Xavier Monteny és catedràtic de projectes, Stanis Roca és el director del Departament d'Urbanisme i ella, Cristina Jové, és la directora del Departament de Projectes. Xavier, amb el teu escrit estàs plantejant una certa crítica a l'evidència dels espais públics. Parles del cansanci, de la linealitat i, per què no més, puntuació, i parles d'un concepte que em sembla molt interessant, que conjunts parcialment nous, que em sembla que és una manera interessant d'explicar el que tu vols dir. Què dius quan parles d'això de conjunts parcialment nous, Xavier? Doncs funciona, Funciona. Sí, jo havia fet 3 comentaris precedits d'una observació del començament
sobre la crítica o les opinions que susciten aquests treballs. I vull aclarir això primer perquè he volgut barrejar expressament crítica i opinió en el sentit que no entenc un projecte si no parteix, diguéssim, d'una crítica d'allò que el precedeix i fins i tot, en certa mesura, un projecte és una opinió que fa en aquest cas el projectista i aquesta opinió, òbviament, és una opinió sobre la realitat i no només sobre el que veu com si fos una cosa sobre la que s'opera de nou, sinó el que s'ha fet anteriorment. Per tant, no podríem dir res si no haguessin aquests casos abans i, per tant, parlo partint de la base, diguéssim, dels projectes que heu proposat, diguéssim, per mirar-nos. Òbviament, també he pensat en altres coses. Deia això perquè em sembla, això m'ho ha fet pensar darrerament el que considero una mala urbanització, que és la de la Diagonal. I m'ho va fer pensar el fet que cada vegada trobo més un error de bulto que no projectem coses, diguéssim, tractant d'incorporar, deixant coses o incorporant coses que ja hi són. I per tant, jo crec que projectem, al meu entendre, projectaríem diferent si no projectéssim des de la idea que ho fem, el projecte vol dir sempre una cosa nova, també alerto que no m'estic referint a projectes que rehabilitin, sinó que quan projectem tinguem en compte que el que farem és una cosa nova però que suma coses que ja existeixen. A això em refereixo quan dic parcialment nou. Per tant, fem unes coses, però també en aquestes coses hi haurem d'incloure coses que existeixen. A les grans ciutats europees, les grans avingudes no es toquen. I els bordons fan rodó del temps que ha passat, no fan canto. Si tinguessis que treure la Diagonal, què trauries, els fanals o els panots? Això és com donar a triar coses que... A mi els fanals em semblen un horror perquè algú em deia fa poc que el LED té un problema perquè no dona molta llum, per tant han de posar molts, brillen massa i enlluernen. I els fanals els trobo verdaderament, no voldria, diguem-ne, convertir això que em sembla de més pes que parlar d'això. En canvi, ja assenyalava l'altre dia que em semblava que en canvi ens regala ara coses noves. Jo crec que ara ens ofereix una nova visió de la Diagonal en perspectiva i crec que aquesta perspectiva sí que té alguna cosa a veure amb el que volia dir aquí. Verdaderament no és que els hagués tret, és que jo hauria posat els altres i els hauria arreglat. I crec que hauria guanyat el passeig tenint coses noves o velles. Però referint-me a això, em referia concretament, veig que havia insistit sobre una cosa. Òbviament no em refereixo a la pràctica de deixar vestigis arqueològics escampats que ens expliquen el passat, com ara les xemeneies, que ja al final, cada vegada que veig una xemeneia pobra aïllada, la veritat és que em fa pena, perquè tampoc crec que amb això... És com si ens intentéssim rentar la consciència. Jo em refereixo verdaderament a atrevir-se a que allò que fem... És que això és molt important, perquè jo estic segur que si preguntem a molts estudiants que projecten a les escoles deuen pensar que un projecte és sinònim de nou. Vull dir que d'una cosa que ara passa de no existir a... La seva expressió és he creat una... I llavors això em sembla que no està renyit amb que incorpori una cosa que existeix. Per tant, tu sumes, tu fas... Ho sabem tots, jo no estic dient res de nou, però em sembla que a vegades, no sé si són les fotografies, que encarreguem, òbviament, perquè ens mostrin el que hem fet, etc., però tenen a vegades aquesta cosa mal corregible, d'aquesta idea de la novetat absoluta. Té alguna cosa a veure també les altres dues coses, però no sé si tu prefereixes moderar això d'una altra manera. Fes una pinzellada, potser, sí, d'aquestes dues coses. Jo havia apuntat 3 coses, no perquè tu has posat aquesta, que és la primera que havia apuntat, però no l'he posat perquè sigui pas la més important ni perquè aquest sigui l'ordre. L'altra era sobre això que deies, sobre la insistència sobre el caràcter lineal. És clar que molts d'aquests projectes no poden ser d'una altra manera perquè s'han fet sobre unes infraestructures que hem tractat ara, com aquell que diu a correcuita, arreglar, reparar i tractar de minvar la ferida que han fet sobre les poblacions del voltant de Barcelona, que són coses molt difícils d'arreglar i, òbviament, la petjada, diguéssim, d'aquesta infraestructura ha passat sobre això. Però em sembla que hi ha una certa complaença, diguéssim, amb la idea lineal. I, per tant, aquí sí, quan hem tornat aleshores a insistir en paviments, tu deies ferro molt ben trobat, fanals, etc., l'únic que fem és seguir dissenyant. I recordo aquest gest, per exemple, fent projectes a l'escola o mostrant algú, quan algú es recrea repassant el llapis i assenyalant línies, avui hem vist diversos exemples d'aquests, que abans d'explicar una cosa el que fem és traçar una cosa que en diem un eix, a vegades és estructurador o vertebrador,
i que aquest és el que sustenta tota l'operació. Si sapiguéssim treure l'eix amb una operació equivalent a la que el Moneo reclamava fa uns anys de projectar sense ret i projectéssim sense eix, no sé quin seria el resultat, però em semblaria interessant atrevir-se a fer aquesta cosa i per tant no confiar en aquesta linealitat. I en canvi confiar més en aquesta idea puntual. No reclamo tornar al Camilo Sitte, però em sembla que hi ha alguna cosa valuosa amb a vegades fiar-se, diguéssim, de que un eix no cal que el dibuixem amb els fanals i el paviment, sinó que la mirada es vagi recreant amb coses que la perspectiva anirà trobant conforme ens acostem a un lloc. I per cert, té visions transversals, com tu deies, això em referia. Molt bé. A veure, Stanis, amb el teu escrit parlaves que la ciutat calia reorientar-la amb la intensitat, a la continuïtat i a la millora del transport públic. I dins d'aquesta discussió tu parlaves de la importància dels nodes com a element clau per la transformació de la ciutat. Explica'ns una mica aquesta idea que et portes al cap. Jo potser agafaré la paraula, continuaré una mica el discurs de l'Abet Galí, que deia que havíem d'aprendre dels holandesos, jo diria que sí, i també quan la Carme ens parlava de la dificultat, de la mixticitat dins d'aquesta complexitat, a vegades pel tema de propietat del sòl. No és Holanda, el patrimoni del sòl no és tan privat i potser els ajuntaments, com abans s'ha dit aquí, són molt més permissius, hi ha molta més maniobra i que en definitiva jo crec que hem d'aprendre. Vull recordar, des del punt de vista del que hauríem d'aprendre dels holandesos, i això potser ens pot servir a nivell de gestió, i no toca aquí, però el que són les notes. La nota Ruimtelichte Ordening, que és de 1960 fins a 2006, per exemple, és dintre del sistema del Randstad-Holland, del sistema de ciutats entre Rotterdam, Amsterdam, La Haia i totes 150 ciutats més, que és com un document que se'l creu tothom. I està per damunt dels colors polítics que hi puguin haver a les diferents ciutats. És a dir, el planejament o l'ordenació està per damunt d'aquests polítics que a vegades ens desvien aquells plans que són bons. En aquest sentit, jo crec que hauríem de fer un pla molt eficient, que ens el creguéssim tots, que sensibilitzés la consciència col·lectiva a tots els nivells i que en realitat estigués per damunt de totes aquestes coses que a vegades fan veritables disbarats. Catalunya hem crescut molt malament. El Joan Busquets ha dit, mireu, en 20 anys, en 40 anys, hem consumit tant de sol com en tota la història de la humanitat. Això és molt greu, això és pervers, però és una realitat i la tenim aquí. Potser el que hauríem de fer és aprendre a créixer amb continuïtat, segurament, per no dispersar-nos més. Segurament hauríem de corregir, com ja ha fet els plans d'infraestructures que han començat a fer, un bon pla, diguéssim, de transport públic, pensant que hi ha unes mobilitats obligades, degut a que la gent millor viu a Sants Cugat o Maresmes i tal, i ve a treballar a Barcelona. I ara no vull parlar de Barcelona, parlo de la cosmòpolis moderna, però del que podem aprendre d'aquests nous nodes que parlaves, de la xarxa, que existeix a les noves cosmòpolis. I que, en definitiva, per evitar o per corregir, diguéssim, o per facilitar les coses, sorgeixen en aquests nodes que potser més d'un antropòleg en diu espais genèrics o espais de l'anonimat, i jo estic segur que seran els nous llocs, o poden ser els nous llocs de la cosmòpolis moderna. El doctor Luca Bertolini, un professor de Torino, però que és catedràtic de la Universitat d'Amsterdam, té una tesi sobre aquells espais d'intermodalitat, i ara vaig per el que has dit, Carme, quan parlaves d'aquest espai nodal de Cornellà. Ell parla que hi ha el factor, quan en aquests nodes ja hi comença a haver aquesta activitat,
són nodes que ja estan certament madurs per adquirir la condició de lloc de cantonada metropolitana, si tu vols, però que dintre d'aquesta xarxa hi haurà la convivència de llocs i no llocs i que serà una realitat en la qual hem de conviure tots. La Next Metropolis American, que podríem dir el nou urbanisme, han apostat per altres models i que en definitiva aposten, no sé, a Sacramento, 400 quilòmetres, 100 quilòmetres més amunt de San Francisco, crec aproximadament. Ja s'ha portat a terme, a Oregon també, algun d'aquests models dels tot, en el qual van a buscar els llocs de treball i els llocs de residència el més a prop possible, però sempre molt ben connectats amb xarxa, amb els diferents tots, amb els Transit Oriented Development. No ho sé com hem de créixer, no sé com ho hem de fer, però que en definitiva jo crec que hem d'aprendre molt i molt de tot, però sobretot hem d'aprendre de les disfuncions que tenim avui en dia i només se pot aprendre amb un bon registre i analítica crítica de tot allò que s'ha fet bé i que s'ha fet malament. Amb això dels nodes, disculpa, que també la Carme parlava abans, a Cornellà, el tramvia, una cosa que fa, jo m'he centrat en l'operació concreta del tramvia, però és la continuïtat, el bypass per sota de la Renfe i que arriba a la millor connexió a Sant Boi i a Sant Joan d'Espí. Aquesta operació, que és una operació que és, com deia molt bé, metro, tramvia i tren, és una operació que està posada en valor molt poc, en la línia del que tu estàs dient, esteu plantejant. Un node com aquest cal treure-li molt més suc, i segurament la suma de planejaments sectorials i parcials ha arribat, s'ha perdut una mica aquesta imatge més, de donar-li més possibilitats, perquè efectivament allà passen poques coses. Sorgeix, naturalment, el desdoblament del sòl, sorgeix, naturalment, l'arquitectura tridimensionalment complexa en el qual el privat i el públic, és a dir, també el col·lectiu, estan en convivència. I que això són aquestes normes, noves formes de creixement que poc potser tenim estudiades i que nosaltres en el nostre grup de recerca hi estem avasats. Cristina i Xavier, què podem afegir? Sí, no, de fet, ara que parles d'això, estaria bé, o sigui, pensar que s'ha de posar molta gent a treballar amb això. O sigui, no han de ser plans o arquitectures individualistes, no. Hem de fer feina. Per exemple, les universitats en aquest sentit, no és que ara estiguem nosaltres aquí vulgui vendre, però sí que és cert que són puestos on es poden experimentar les coses, o es poden provar amb aquelles dificultats que amaguem, o sigui que ja no hi són, vull dir que quan treballem amb infraestructura, com per exemple fa la Carme, que ho fa estupendo, clar, no plantegen el tema de propietat privada, propietat pública, i es treballa des de la generositat. I treballar des de la generositat pot permetre'ns, imaginant-nos, un treball molt més ben fet. Els grups de recerca van parar a treballar, i de fet amb això jo empalmaria una mica amb el Xavier, si és que vol parlar d'això, del tema de la rehabilitació i sobretot la reestructuració, com la creus tu? Si és que vols contestar això, i si no, parla d'una altra cosa. No volia parlar d'això, però gràcies. Havia apuntat una tercera cosa que jo crec que queda, ja us ho llegireu, i tenia que veure amb aquesta cosa d'actuar més enllà de les fronteres, diguéssim, d'aquesta idea de la figura que defineix el polígon, perquè em sembla que fa grapes, diguéssim, amb el que... Ara m'inspira el que vull acabar. Una cosa que he sentit abans, que era la Bet, que parlava dels espais públics, i per tant una cosa que em sembla oportuna perquè el nou PDU haurà d'incorporar-ho i que em sembla important, que és, diguem-ne, a partir d'aquesta consciència, i és comuna a tots aquests llocs en què aquests espais que fem són escenaris. Per tant, la gent es comporta d'una manera, el Senet diria que actua la gent i que tria el lloc de la ciutat en el que li és més adequat interpretar un paper o un altre. Des d'aquest punt de vista, jo reclamaria dues coses. Una,
que a vegades tinguem consciència que hi ha coses. Nosaltres no hem tingut molt èxit perquè fins i tot la persona que vaig posar a fer aquest treball amb una tesina va ser contestada pel director del Grec, però jo crec que, per exemple, coses com el Grec han de tenir la capacitat, com a festivals que inunden la ciutat, de ser coses que posin a prova l'espai públic. I no és només la Festa Major de la Mercè. Per tant, l'espectacle, al carrer especialment, hauria de servir-nos, diguéssim, no per veure si en aquests espais que projectem hi cap, sinó la capacitat que té aquell, quan no actua dins del recinte del Grec, de fer-nos, donar-nos pistes, informar-nos i fer de laboratori de la ciutat d'una manera absolutament inofensiva, però molt interessant. I lligat a això una altra cosa. Jo, diguem-ne, posaria davant d'aquestes coses, no contestant, sinó completant el que abans deia la Bet, em sembla que en general ens falten més observadors i no tants coordinadors. No tenim gent que observa el que passa en els llocs després de fet. I no em refereixo a escoltar l'associació de veïns ni als projectistes, sinó algú independent que va als puestos i ens diu coses del que passa allà. És l'única manera que tenim d'enterar-nos del que passa. Evidentment, els hem de triar. Triaria el Javier Pérez Andújar, per exemple, em sembla una figura perfecta per fer d'observador d'una cosa, que no és ni arquitecte, però en canvi és una persona intel·ligent que ha demostrat unes dones d'observació. Aquesta figura no existeix i no sé com es pot incorporar, però em semblaria interessant que amb autonomia dels que planifiquem o dissenyem, etc., observessin aquestes coses. Potser sí que és la universitat o són els grups de recerca, però algú allunyat d'això crec que ho faria millor i en canvi és una bona informació d'això. No vull dir res més. Jo volia afegir una observació d'un sociòleg, Selle, l'any 2000 va dir: l'espai públic és aquell que és d'ús públic, és a dir, és aquell que s'utilitza. Jo crec que al dissenyar l'espai públic, al dissenyar tots els nostres projectes, haurien de tenir molt en compte que han de ser espais viscuts. I també voldria dir que a tots els nivells, a totes les escales, estem parlant d'interescalaritat, el concepte d'accessibilitat. Accessibilitat vol dir fer amable, amabilitat, vol dir inclusivitat, vol dir fer un espai inclusiu. En aquest aspecte jo crec que són conceptes que els arquitectes, i avui ho deia a classe precisament, el paper ho aguanta tot i no és el paper s'ha de sentir, el paper hi ha un sentiment amb tot allò que estem dibuixant i ho hem de contrastar, ho hem de fer molt bé en aquest sentit, perquè pensem en les persones i pensem els que realment... Molt bé. Aquesta qüestió que planteja la reivindicació del cronista urbà, que em sembla que és una cosa simpàtica i interessant, també va al costat que l'espai públic és més menut a la ciutat. Abans l'espai públic era tota la ciutat, però ara passen menys coses, companys? Hi ha menys botigues, la gent va a alguns llocs, no tot és espai públic i, per tant, això és un tema molt important. La ciutat ha canviat molt, l'espai públic no són els centres comercials solo, sinó que existeix espai públic, però és més menut i és diferent. I no hem entès com s'està vivint la ciutat. I per això aquesta cosa que preguntava el Xavier del cronista ens anirà bé per anar repensant la ciutat i traient-nos tòpics del cap. Doncs, si no teniu res més, moltes gràcies. Gràcies.